Va de casa a l'escola, sí. Cada dia. Cada dia venen, l'agafen, l'aprenen, sí, sí, i els nens ja ho saben. Sí, no tenen l'agenda normal. No, i llavors aquí apuntem, nosaltres des de l'escola, coses importants que van anar passant aquí el dia a dia, que ells fan, o converses, o alguna cosa que han fet, i llavors ho apuntem, llavors els pares o els nens ho agafen, ho llegeixen a casa i apunten coses de casa, o si van de vacances i volen apuntar. Us podeu llegir, si voleu. Sí, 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 sí. I llavors hi ha nens que també escriuen. Mira, aquí aquesta nena, l'altre dia, escrivia ella. I li va dir sa mare, vull escriure la llibreta. I li deia, aquesta és la lletra de la Júlia, aquest és el nom de la mare, aquest és el nom del pare. I es veu que es va passar. I diu que ara cada dia li demana i que sa mare li van dient. Bueno, un dia sí, un dia no. Perquè si no, diu, estaria tota plena. Però sí, sí, anem apuntant. Sí, perquè ells saben on fa cada cosa. A vegades que no cal dir res i ells mateixos ja ho fan. Ja ho fan. Sí. I avui em serà una que diu que pot dir-ho fa que la policia n'ha de fer. Pots o és igual, no? Interessant, trucar, tal. És que la cosa que ho adquireix allà, per com a jurídic. Sí. Tu vols que ho recolleixen tu aquí. Jo tinc un. Diu que ara no comencen a fer les coses. I sí que ho sabeu tot, eh? Sí. Cada cosa... I la capsa és universal, cada quart té allò que... Sí, això és la que se l'obre. Això és la capsa de la capsa de les persones. Sí, exacte, això. Sí, sí, sí. Cada nen té la seva i llavors ens omplen a casa i aquí l'escola també. Sí, ja fa la tenia, venen amb una pradeta, amb els conyers o alguna cosa. Ho guarden. I a vegades que ells mateixos ja tenien a la caixa, la baixem i la posem.